prop dels 18 anys, en unes Pasqües que un amic meu tocava la dolçaina, que és d'ací d'Alfafar, i el vaig veure a ell tocar i tal i qual, i jo dic, ostres, la dolçaina, que xulo això, no sé què. I ahir va ser pues, quan me n'anir corregent a València a comprar-me una dolçaina, un canyot, una canya tal, això no, no hi havia manera de fer-la sonar, era impossible de fer-la sonar. És més, vaig estar tot un dia bufant sense poder fer sonar la ixa dolçaina, fins a que de vindre de Pasquers la vaig ficar baix d'una font, la dolçaina, i entonces va fer boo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 o
La sort que vaig tindre és que ací a Benetússer vivia un tabaleter que en aquell sempre s'ha dit que era el millor de tots els que hi havia, i que és Artur Vinaixa. I Artur Vinaixa es va convertir com en el meu segon pare. Entonces ell va veure em tocar en les festes del poble i va veure que jo podria tenia lo millor madera o potencial de poder tocar. I a partir d'ahí la relació amb ell va ser de família, moltíssims anys, sempre junts, i ell és el que em va llançar. De no tocar absolutament res, en un any ja gravem el primer disc en el grup de danses de Montcada. I el segon any tornem a gravar un altre disc, un casset, el de la Dolçaina i el Tabal. Tot en vistes anar a participar a un festival folclòric internacional en Holanda, anàvem en el grup de danses de Quatretonda. És a dir, ja me meneixe per tota la comunitat valenciana. No hi havia quasi gravacions en aquell moment sobre Dolçaina i Tabal, i va ser un casset que la gent pues, li va agradar i que sempre l'ha tingut com una de les referències de les gravacions més antigues. El Passacaler de Benetússer, que va ser la primera, i sa composició tan senzilleta pues, ha tingut prou de rellevància, perquè inclús està dins de la metodologia d'aprenentatge de la dolçaina. A raïl de ficar-lo en el mètode, pues, l'han tocat colles de tots els pobles de la comunitat. Jo he estat sorprès d'anar pues, a Alacant o Castelló i escoltar el Passacaler de Benetússer. El que me van dir una vegada que en Suïssa, en l'Europeade, el grup de danses que anava eixe any representant a València entra a l'escenari tocant el Passacaler de Benetússer. Tampoc pense que estigui jo fent res tan gran com per a ser mereixidor d'un reconeixement com este, no? Però sí que és de veres que he portat el nom de Benetússer per tots els llocs on he anat i amb molt d'orgull he dit que sóc de Benetússer i sóc de Benetússer, però bueno, poc més. I el premi, bueno, pues és una oportunitat per a donar les gràcies. És una oportunitat per donar les gràcies i per compartir-lo.